Ara que s'apropen les dates de Nadal, m'he desplaçat fins a una regió de Xile. És la regió de l'Araucania. I és que volia conèixer aquest volcà que tinc aquí al darrere, que és el volcà Lonquimay. I és conegut pel cràter de la Navidad. I és que sembla ser que va explosionar un 25 de desembre. Però és que aquest volcà amaga una llegenda maputxe. Diuen que fa molts i molts anys, per aquestes terres hi havia una noia maputxe que estava corrent i corria perquè hi havia 5 homes dolents que volien fer-li alguna malifeta. La noia no parava de córrer i córrer i córrer fins que va trobar una cova i va entrar dins per resguardar-se. En aquest moment, ella va començar a cridar i al volcà hi viu un gegant i el gegant va sentir els crits de la noia maputxe. Així que va agafar una roca gegant i la va llançar fins a la cova. La roca va anar a parar just davant de la porta i aquells 5 homes dolents es van quedar amb un pam de nas i van tornar a casa seva. Així va ser com el gegant de Lonquimay va salvar la noia maputxe. El problema és que aquell gegant és una mica despistat i no se'n van recordar de treure aquella pedra. Diuen que aquella noia maputxe encara viu allà dins de la cova. I és per això que molts xilens venen dia rere dia a veure i conèixer aquesta pedra santa, així li diuen. Fan alguna ofrena i paren bé l'orella a veure si la poden escoltar.